la Eva, Tiago, y con las que habíamos presentado, primero a todos, yo podría agradecer la organización, sobretot, que m'hagi convidat perquè penso que no és una jornada prou interessant i bé, poder col·laborar com sempre és una cosa bona, no? Jo us parlaré una miqueta sobre la qualitat de l'atenció sociosanitària, que per tots nosaltres és un repte diari. Jo penso que si en aquest cas definim el que és la qualitat, trobarem que és aquella propietat o aquelles propietats que fan que una cosa comparada amb les de la seva mateixa espècie la faci millor, igual o bé diferent, no? Per tant, podem parlar d'una atenció amb qualitat? Jo penso que el que hem d'aconseguir és que l'atenció, en aquest cas de qualitat, sigui maximitzar el benestar del nostre pacient, del nostre pacient. És a dir, que una vegada fet un balanç de les pèrdues i dels guanys d'aquests pacients, puguem donar-li el màxim benestar. Per tant, lliga la qualitat dels serveis de salut, i tant que lliga. Fins no fa gaire, sempre havíem pensat que la qualitat era treballar bé. És a dir, que els centres que treballaven bé eren centres que tenien qualitat. La bona praxi era igual a la qualitat. Però sí que és veritat que actualment aquest concepte és una mica diferent i hi ha diversos implicats entre els entorns de la salut, com poden ser els usuaris, els professionals, els directors, i cadascú, si parlem amb ells, valora la qualitat de manera diferent. En aquest cas, si parlem de la qualitat orientada als nostres clients, la paraula clau és satisfacció. Però és un concepte prou subjectiu, el que per mi pot ser la millor qualitat, potser per l'Esther, per la Carme, per la Rosa o la Isabel és diferent. Per tant, el grau de valoració no sempre es correspon amb la millor qualitat, sempre quan sigui subjectiu. Si ho orientem cap al producte o cap al servei, podem veure que sempre la qualitat és igual a les prestacions. Les prestacions acostumen a tenir més cost, més coses tenim, més prestacions tenim, més cost. Per tant, en aquest cas, es troba lligada al producte o al servei i no depèn de diferents percepcions. Per un altre cantó, si parlem amb els gestors, ens diran que la qualitat és el 0 efectes. Menor cost, mínims errors. És a dir, major satisfacció pel nostre client amb un menor cost per l'empresa. Ja està bé, no? Perquè la qualitat sigui això. En aquest cas us posaré un exemple molt simple que els que treballem dia a dia amb l'assistencial segur que ho tenim molt clar. Si jo tinc un ques que siguin molt bons i que afavoreixen que la integritat de la pell dels nostres pacients estigui seca i els dona confort, estalviaré en xupadors, estalviaré en cremes, pagaré més pels bolquers, però la qualitat segur que serà més bona. Pel pacient, pels treballadors, perquè no tindrem tanta complicació a l'hora de fer cures. I evidentment pels gestors que veuran que la qualitat està molt millor, està molt més reconeguda. Satisfacció. Per tant, podem millorar la qualitat? I tant que la podem millorar. I millorem la qualitat quan establim com una pràctica correcta en cada moment, és a dir, que és el més correcte que tenim, no? Com ho fem això? Com ho podem fer? Doncs primer de tot sapiguem com està el mercat, què fan els nostres veïns, què ens diuen les guies de pràctica clínica, què ens diuen els últims estudis amb el coneixement. Hi ha molta gent que passa moltes hores fent recerca perquè tinguem uns resultats. Doncs això és el que hem d'aprofitar, aquests resultats. A partir d'aquí, aquests resultats els hem de comparar amb el que nosaltres fem. Què és el que jo faig de diferent vers el que dona tants bons resultats, no? A partir d'aquí, jo podré identificar els meus problemes i buscar els motius que em porten aquests problemes. I apliquem canvis. Fem canvis. Avui hem sentit moltes ponències que ens parlaven de problemes que tenim. Doncs hem de fer canvis. I sobretot, hem de comprovar que aquests canvis que fem siguin efectius. És a dir, hem d'avaluar tot el que fem. Sí que és veritat que la nostra experiència amb l'avaluació d'indicadors dintre del sector sanitari
arrenca ja de l'any 92-93 amb el programa Vida als Anys de la Generalitat de Catalunya. El pla director sociosanitari ens marca tots els indicadors per mesurar els criteris de qualitat de l'atenció al pacient i de l'atenció a la família. En aquest cas, jo no entraré amb els indicadors de qualitat perquè crec que podríem estar una jornada sencera fent indicadors de qualitat, no? Però sí que m'agradaria mirar de destacar uns quants i posar-li com pot afectar o com ens pot ajudar una miqueta a treballar una mica millor en qualitat, no? En aquest cas, el risc de lesions. Entre les motivacions més importants, la prevalència de les lesions per pressió, hem de mirar els riscos i les complicacions que es poden derivar, que tot això ens deriva en un alt cost sanitari i un alt cost social, no? I té un impacte importantíssim en la qualitat de les persones. Les mesures preventives en funció del risc fan que hi hagi una incidència d'aparició de nostres. En aquest cas, la prevalència de lesions en els centres sociosanitaris, segons un estudi que es va fer l'any 2009, és d'un 7,35%. Sí que és veritat que aquest és el tercer i els dos primers encara eren més alts, no? Que anem disminuint, però Déu-n'hi-do, no? Llavors, què hem de fer? Avaluar l'estat de la pell, amb una atenció especial a les zones on el pacient refereix dolor o molèsties, comprovar la integritat de la pell, els possibles canvis de coloració que tenen, la temperatura, la consistència i la humitat, desenvolupar un pla de cures que tingui en compte els resultats de l'avaluació de risc que hem fet, les necessitats de dispositius per alleujar totes les zones de pressió en aquests llocs concrets, la mobilitat, la capacitat de canviar de posició dels nostres pacients, les comorbiditats, les preferències del nostre usuari. Tot això és molt important. En cas que el pacient tingui risc de presentar humitat perquè és incontinent, es pot considerar també l'ús de cremes o de grasos, d'àcids grasos hiperoxigenats. Per un altre cantó, si parlem de les caigudes, a nivell de Catalunya i en el marc de l'Aliança per la Seguretat del Pacient i el Col·legi d'Infermeria de Barcelona, es va fer un estudi multicèntric que es basava en l'avaluació pre i post intervenció, pre i post d'una intervenció orientada cap a l'aplicació de totes les mesures preventives dintre l'àmbit de les caigudes, no? Així hem de disposar de protocols de control i prevenció de caigudes ens ajuda molt a reflexionar sobre les estratègies a seguir, no? Quan s'ha produït una caiguda, és necessari valorar no només la incidència de les caigudes, sinó també poder identificar quines són les causes. Si ha estat un tema d'estructura, si ha estat un tema d'entorn, si és algun tipus de... si hi ha algun problema organitzatiu... per poder fer un programa perquè els nostres pacients no caiguin. Hem de pensar que immobilitzar no és la primera opció, com a una tercera o última. Hauríem de no immobilitzar els nostres pacients, no posar contencions. Els centres han de comptar amb un sistema de monitoratge de caigudes, un full de registres que ens inclogui la causa de la caiguda, quin factor de risc té, les mesures preventives aplicades, les circumstàncies de la caiguda i les conseqüències d'aquesta caiguda, no? I que hi hagi una quantificació anual, és a dir, que ho puguem avaluar. Hi ha estudis que ens diuen que els estàndards en els centres sociosanitaris haurien de ser de menys de 3 caigudes per cada 1000 estades. Jo crec que tots els centres hauríem de reflexionar una miqueta que s'han de fer moltes coses i es poden fer moltes coses en aquest sentit. Per un altre cantó, tenim el dolor. El dolor també és, en els centres és molt alt i normalment està infradiagnosticat i el tractament no és l'adequat. Per aquest motiu és fonamental detectar els pacients que presenten dolor amb la finalitat de poder realitzar un abordatge integral. El dolor és una de les coses que impacta més sobre la qualitat de vida de les persones. Valorar el dolor a l'ingrés d'una manera periòdica,
i s'hauria de fer a tots els pacients que tenim interessats. És important que valorem del dolor, la intensitat, la localització, els factors relacionats amb l'aparició i amb la disminució d'aquest dolor. Una altra cosa important, i em sembla que algú durant el dia, no sé si ha sigut ara, ens ha dit que era molt important que els nostres residents, una de les coses que els omplia més de plaer era el menjar, no? Doncs sí, però hi ha un risc molt elevat de desnutrició. Llavors, cal assegurar l'adequada ingesta i l'aportació hídrica que estigui sempre adaptada en funció a les característiques i requeriments dels nostres usuaris, no? Si necessitem uns dispositius perquè puguin menjar, que després la Rosa ens els explicarà, doncs fem-los servir. Tots els pacients han de tenir una valoració del risc nutricional, tots. I s'ha d'anar revisant amb els plans terapèutics, que amb les revisions dels plans que fem a tots els nostres pacients. Un pla d'intervenció ajustat als objectius terapèutics que ens hem marcat. Una dieta que inclogui la descripció de totes les adaptacions necessàries, les al·lèrgies, les intoleràncies, tot el tema de la via d'administració que necessitem, un sistema que garanteixi l'aportació hídrica. Molts dels nostres pacients no estan ben hidratats i sobretot això, registrar-ho, que quedi registrat a l'història clínica o en els nostres plans. I la millora de l'autonomia. Poder garantir un grau d'autonomia adequat en les possibilitats del pacient és necessari. I crear un conjunt d'intervencions que s'ocupin tant dels aspectes físics com psicològics com socials, no? I veure-ho d'una manera totalment integral. Tot això jo sempre... dins del programa funcional podríem comptar amb l'avaluació dels aspectes físics, amb l'avaluació de les activitats de la vida diària, dins dels programes psicològics hauríem de fer, la Isabel ens ha explicat molts tipus d'escala que podríem utilitzar, valoracions cognitives, valoracions emocionals, valoracions psicosocials, i evidentment una altra de les coses molt importants són els programes d'activitats socioculturals que comptem a terme en els centres. La comunicació, la participació, la motivació i la relació són coses que els hem de donar la importància que tenen per poder treballar amb qualitat. I en aquest cas jo acabo amb una frase que penso que ens fa pensar a tots, no? Tots volem viure molts anys, però ningú es pot fer bé. I és una cosa que si vivim molts anys segur que ens passa. Moltes gràcies.